Investiguen a Menorca una possible reacció adversa greu de la vacuna d'AstraZeneca en una dona de 38 anys. La dona havia rebut la primera dosi el passat dia 6 de març. Ha estat traslladada d'urgència a la UCI de l'Hospital Mateu Orfila de Mou. Bon vespre, tot d'una vegada n'explicarem la darrera hora. Mentrestant, Eivissa es prepara per al primer cap de setmana de desescalada amb un dispositiu especial de vigilància amb drons. Controlaran que no es formin aglomeracions a les terrasses de bars i restaurants, ni tampoc a les platges. Tot i que la previsió del temps pronostica pluja, els drons sobrevolaran l'illa per assegurar-se que no s'incompleixen les restriccions tal com es fa als aeroports de tota la comunitat, exigint una PCR negativa a tots els viatgers. De fet, s'activen els moviments de vols nacionals i internacionals als aeròdroms de les illes aquest cap de setmana. Les Balears som, de moment, l'única autonomia sense tancament perimetral quan les Canàries ja han anunciat avui a rebaixa que tancaran per Setmana Santa per molt de l'increment de la incidència de la Covid. A Mallorca, davant l'arribada dels turistes per Setmana Santa, la previsió és que l'11% de la planta hotelera de l'illa estigui oberta. En aquests moments hi ha 57 hotels oberts a l'illa i la Federació Hotelera preveu que, en arribar a les festes de Pasqua, ja siguin 93 els que hagin obert les portes. La patronal explica que les reserves són bàsicament per Setmana Santa i que encara és prest per tenir una previsió de com anirà l'estiu. I canvi de tendència de l'afectació del coronavirus a les Balears. Aquesta setmana Salut ja ha notificat més casos que l'anterior. És el primer pic que passa des del mes de gener. Avui sumam 59 positius més, només 53 curats i 5 noves defuncions que corresponen al mes de gener. El sector de la construcció es reivindica com el motor d'impuls immediat de l'economia i de la contractació de treballadors a les illes. Però, per aconseguir-ho, l'Associació de Constructors reclama a les administracions més voluntat política i manco traves administratives. Els assumptes judicials pendents han augmentat un 8% el 2020 aquí a les Balears. El president del Tribunal Superior de Justícia continua demanant al Ministeri més recursos. Segons Carlos Gómez, fan falta 14 jutjats més i un altre edifici per assumir aquesta càrrega de feina. Es presenta el pla de reestructuració del sector de les fruites seques. Se'n vol augmentar la superfície i el valor de la producció de la malla i la garrava. També preveu continuar amb el pla de contenció de la xilela. Té un pressupost de 3 milions d'euros per enguany.